Som a finals de temporada d'una tarda de diumenge esplèndida. La Unió Esportiva de Taradell ha viatjat fins a Ripoll per jugar l'últim partit de la temporada 1972-1973. En aquest partit s'hi juga el campionat i, per tant, l'ascens automàtic a primera regional. L'ambient d'expectació era extraordinari. Gran part del públic que en aquest dia ocupava quasi tot el camp era de Taradell. Els jugadors havien realitzat durant aquest any una temporada magnífica. Joves, quasi tots ells, alguns ja un xic veterà, que havien posat tota la seva il·lusió i les seves ganes en triomfar en aquest campionat. La plantilla estava integrada pels següents jugadors: en Ramon Barfull, en Manel Bàcies, en Josep Font, en Pere Francàs, l'Antoni Llussà, en Pere Martínez, en Jaume Molist, Josep Molist, Alfons Morcillo, l'Antoni Morcillo, en Francesc Corra, l'Àngel Pla, en Josep Ramírez, l'Antoni Rovira, en Josep Rovira, en Martínez Sánchez, en Ramon Serra, en Joan Solà, Pere Solà i en Josep Vila. Com a entrenador, en Joan Roma, l'auxiliava en Joan Xuclà. Precisament aquí tenim avui en Joan Roma, a qui li demanarem algunes coses. Joan, com et senties en aquests moments abans de començar el partit? Naturalment, com és de suposar, estava en un estat de nervis espantós, però tenia gran fe amb els jugadors d'obtenir la victòria, ja que ja els havia, diguéssim, abans del partit, ja els havia predestinat que anant-hi a totes es podia guanyar perfectament, i així va succeir. Continuem la nostra interviu amb en Joan Roma. Joan, quin ha estat el comportament dels jugadors durant la temporada aquesta que avui finalitza? Deportivament, durant els partits que s'han celebrat, es pot dir perfecte. Ara bé, l'única cosa que tinc que dir una miqueta és que amb molts entrenos m'han fallat una mica, bastants, principalment la part, diguéssim, de jugadors ja una mica veteranos. Jo els recomano que l'entreno és una cosa primordial i necessari per poder-se portar en forma. Per tant, haurien de tenir una mica més d'esperit de sacrifici amb aquest aspecte d'entreno. Joan, la temporada també saps que és molt llarga, ho saps per experiència. Segurament recordaràs d'aquesta temporada alguns moments difícils o molt difícils, us ho podries dir? Efectivament, durant la temporada sempre es passen moments difícils. Els moments que nosaltres vam passar més difícils varen ser els partits que això devia ser meitat de campionat. Vam tenir una mica de batxe, principalment vam perdre una sèrie de partits amb el Canovelles, Granollers, vam empatar a casa amb el Roda, vam perdre amb el Ripoll, precisament, i degut també que vam tenir algunes baixes. A Granollers mateix hi va haver una mica, els jugadors van comportar amb uns nervis excessius, hi van haver unes quantes expulsions, i aquestes expulsions ens van perjudicar, ens van marmar una mica les forces de l'equip, però de totes maneres vam poder reaccionar gràcies al partit que vam obtenir la victòria amb el Torelló, precisament 3-1, i aquí vam ja agafar la reacció
i ja vàrem encaminar-nos ja de dret cap a obtenir el campionat. Joan, continuant l'interrogatori, hi ha entrenadors que ho tenen molt fàcil. Ells entrenen a l'equip, van el diumenge al partit i marxen a un altre poble perquè són d'un altre poble. Ara tu ets del mateix poble i suposo que durant la setmana deus parlar amb la gent que han assistit al partit. Com t'afecten les crítiques que aquests espectadors et fan sobre la teva actuació, la teva direcció i l'actuació dels jugadors? Sembla estrany, però m'afecta moltíssim, ja que jo sento molt el poble i la Unió Deportiva Taradell. En quant a la crítica dels jugadors, la trobo insuportable, ja que tots juguen desinteressadament i tots defensen uns colors que senten, i que per tant la crítica adversa els pot desmoralitzar de tal manera que inclús arribin a avorrir-se i plegar. I ara, Joan, una última pregunta. D'aquests anys que has passat entrenant els jugadors del Taradell, te'n sents satisfet tant humanament com esportivament? Doncs efectivament sí, em sento molt i molt satisfet, ja que la Unió Deportiva Taradell ha representat tant per mi que amb aquestes circumstàncies que ara em trobo de que haig de marxar, francament la trobaré a faltar molt, a pesar de que sempre trobaran en mi un entusiasta col·laborador. Gràcies a tu, Joan, per aquesta col·laboració en la sonorització d'aquest reportatge del partit. Com hem anat veient al llarg d'aquestes imatges, els jugadors s'hi varen fer moltíssim, un ambient fou extraordinari, d'un cert nerviosisme, d'una gran tensió nerviosa, però resultà un espectacle digne com ha de ser tot espectacle futbolístic. Potser no en restaria res més a dir que durant l'any ha existit una enorme harmonia, una bella harmonia entre els jugadors i la junta directiva, harmonia no solament a nivell professional, això és d'una gent que porta una gerència i uns professionals, que en aquest cas no són professionals sinó pur amateurisme, sinó una harmonia en pla amical de gent que estimen el seu poble i que treballen per ell. I amics, ara aquí veurem un dels espectacles més bonics que ens ofereix el fet futbolístic, l'amistat, la camaraderia d'uns jugadors abraçant-se després d'un triomf, i també aquella mena de neguit d'espectacle que mai volíem veure repetit, de l'agressió a un home que pot equivocar-se com tots els altres homes i que ha fet el que ha pogut en el seu arbitratge. Voldríem que espectacles com aquest no es donguessin ja mai en els camps de futbol. Si aquí ho poguéssim aprofitar, faríem una crida a tots els espectadors de Taradell que puguin veure aquest reportatge perquè ja mai cridin d'una manera innoble contra l'àrbit, humà com ells, i que procurin guardar sempre una serenitat en els camps de futbol.
I ara potser no resta res més que dir-vos que mireu aquestes imatges d'una eufòria, d'una alegria molt ben guanyada a pols al llarg de llargues jornades de campionat, l'alegria d'uns joves, d'uns homes, d'un poble, en fi, que ha sentit, que ha viscut al costat d'uns nois que jugaven a futbol, el fet de sentir-se d'un poble lliure esportius. I res més, com a comentari, simplement que les imatges parlin per elles mateixes. Deixeu-me dir només, visca la Unió Esportiva Taradell, visca els jugadors del Taradell, visca la Junta, visca l'entrenador, i a tots, gràcies i campions per l'any que ve. Això ho dic a veu baixa, com un desig, més que no pas una realitat. Taken my bows and my curtain calls. You brought me fame and fortune and everything that goes with it. I thank you all, but it's been no bed of roses.